jaqueta i molt bé, veig que la primera fila no us heu assegut. Drets, així millor. Tot seguit, el Pep del Juliol. Gegant que tenim el Carnaval des de 1986. La música del ballet que ens interpretarà és de Joan Miquel de Lleró. Thank you.
seguit l'Espadrera. Figura incorporada al Carnaval del 2019 i que aquest any s'estrena dins del bloc de ballets institucionals. La peça, la figura, és feta pel Pau Reig i la música del ballet és l'obra de Xavier Ricard. Ja veuràs què fa aquesta serra. Com la posa? No, porque la principal.
Ja fan la seva entrada a la plaça els nens. Nens que ballen des que van arribar al Carnaval l'any 1985. Aquí t'apreten un baret amb música de Joan Roure que representa l'eterna discussió de sobre si el Carnaval de l'Ans era millor que el Carnaval de l'Ans. Thank you.
86. La música també de Joan Roure. Sisplau, que ara tenim quatre figures ballant i per tant necessitem una mica més d'espai. Bueno, quatre figures no, tenim més figures, tenim tot el que vol. Això et pareix que d'entrar no reparteixen diner, però vosaltres sí, per tant us aconsello que feu espai. Tenim els quatre primers gegants que van ser els que es van recuperar primer pel carnaval i després la família dels gegants bojos es van anar incorporant progressivament l'any 78, 79, 80 i 82. I que veu bé tots els gegants? Per començar el bany.
Ja sabeu què passa, amics de...